jo no puc expressar la meva opinió. Com a persona... Jo marxo a les 4 del matí i no perc temps en perdre repartir propaganda. A veure quins interessos el interès que tindràs tu repartir tot el món. Jo marxo a les 4 del matí a treballar tots els dies. I puc expressar. I no tinc per què esperar fusió. No repartir ninguna persona. No, señora. ¿Cómo que por qué no reparte? Acusar-me dels interessos que tinc jo que no podeu repartir, no podeu repartir, home. Acusar-me de quins interessos tinc jo para defendre el mercat. Home, per favor. Llámame la policía. Señores y señores, miren lo que está... No, yo tengo buena idea. Miren lo que está pasando aquí. Están impediendo que expresem lliurement el nostre dret a informar. Això és el que està passant aquí. Això és el que està passant aquí. Estan impedint a que expressem